doncs va de l'anarquisme valencià. L'anarquisme valencià, diguéssim, el passat és bastant antic, es forma com aquí també, en la primera internacional. De fet, allà ja n'hi ha insurreccions. Des del 73, concretament una que se li va dir el petroli, que van incendiar moltes fàbriques i institucions. Diguéssim, jo saltaria aquest període, el període de l'anarquisme antic, que ja arribaria a començ de segle, on l'anarquisme estava bastant arraconat i comença a circular les idees de sindicalisme revolucionari. És un tema que passa sobretot molt aquí a Catalunya, i això cristal·litza solidaritat obrera, una confederació que és només d'abast català, però apareixen grups. El País Valencià no és un lloc industrialitzat al 100%, és una franja pagesa, però que té punts molt industrialitzats i de tradició antiga, com és Alcoi, com és Alacant i com és Elda, sobretot aquests tres punts. Una mica Dénia aleshores vivia de la pansa, la indústria allà era la pansa. I teníem també la part de València, sobretot València ciutat i Sagunt. A Castelló pràcticament no hi havia res, una mica algo a Castelló i prou. Això serien els focus anarquistes, anarcosindicalistes, de gent que les idees aquestes de formar sindicats i en els sindicats, diguéssim, a través de les vagues, arribar a una vaga general on es giraria la truita, aquesta idea primària del sindicalisme revolucionari és la que porten els anarquistes als sindicats. Aleshores, quan apareixen aquestes idees d'acció directa, l'acció directa era la negociació directament amb la patronal, del sindicat de la patronal, sense l'intermediari de les autoritats i forçant la negociació a partir d'una vaga, cosa que era totalment oposada al sindicalisme UGT. El sindicalisme UGT rebutjava les vagues i sempre ho feia a través de mediacions que serien els alcaldes, els governadors, sempre autoritats. Llavors, els dos tipus de sindicalisme són molt diferents. Això hi ha com una reorganització de la classe obrera en el País Valencià que, recordo, es diu Levante, Confederació Nacional de Levante, perquè inclouen Múrcia també. I no es pot dir que tinguessin massa consciència des d'aquest punt de vista del tema aquest, això sortirà molt després, el tema de les lluites obreres. Aquest període és un període que es tanca en un cop d'estat, és el cop d'estat de Primo de Rivera. I aleshores queda una polèmica dintre dels sindicats de la CNT que estan desfent-se, que han lluitat massa per les reivindicacions econòmiques i molt poc pels principis i pels objectius finals. I aleshores ja es parla de reorganitzar, diguem, una tendència anarquista dintre de la CNT, dels sindicats de la CNT, per, diguéssim, imposar aquestes finalitats i aquests objectius. Clar, això igual que aquí, provoca, diguéssim, ja en la clandestinitat diverses posicions, perquè la majoria de la CNT no seria militants de la CNT, ja en la clandestinitat no serien partidaris de quedar-se, diguéssim, al marge. I molts d'ells entren, la majoria, o bé en els sindicats lliures, en el cas valencià, o bé en la UGT. Llavors la UGT, que són petits sindicats, de sobte, amb la dictadura de Primo de Rivera, en creixen tots. Els sindicats de UGT on no hi havia. I això és una tàctica típicament valenciana de la CNT, quan van als pobles, precisament a Castelló passava això, a Borriana, per exemple, en Villarreal, arriben els activistes de la CNT i s'hi fiquen dintre de la UGT. En Borriana va ser curiós perquè tota la UGT en realitat era CNT. No era una petita tendència, sinó que van arribar a desenvolupar tot el sindicat en Borriana d'UGT, que en realitat era CNT. Quan va vindre la República, clar, se'n van passar.
Aleshores, quan va venir l'anarquisme valencià, en València es fa el congrés aquest, on es fa la FAI, i aquí, quan es fa la FAI, el 27, uns diuen que va ser el Saler, altres diuen un altre lloc. Em sembla que no va ser el Saler, va ser el Campanar, que ara avui en dia és un barri de Barcelona. Dic de Barcelona, de València, abans era un poblet. Està encara a la plaça de Campanar, és molt pròxima al centre, aquest macrocentre del Corte Inglés, la Merda, que està per allà, al costat del riu. Allí, per allà està el poble Campanar, que se suposa que realment va ser allà on es va fundar la FAI. La FAI tenia un problema, els anarquistes valencians eren individualistes, la majoria. I, sobretot, hi ha una tendència, per exemple, Juan Pastor la desenvolupa bastant, hi ha quan talla, sobretot, una tendència pedagogista. Sobretot, el que desenvolupa molt l'anarquisme valencià és la pedagogia sexual, tot tipus de pedagogia, sobretot la sexual, idees de contraconcepció, de tot això, les introdueixen a través d'una revista que es diu Generació Consciente, que després es canvia el nom per Estudios. Aquesta revista que funcionarà, casualitat, sota la dictadura, i serà una revista que es faran edicions de 80.000 exemplars i tot això, coses inaudites, però una revista que era això de divulgació científica, de divulgació sexual, i ja fins i tot no es podien fer fotos perquè, clar, això la dictadura de la repressió estava molt fort. Seria l'expressió més alta que ha hagut de cultura obrera. Llavors, la generació que es forma de gent jove, que són els que faran després la Comuna de Ferro i tot plegat, que es formen als anys de la dictadura, tots aquests es formen als anys de la dictadura, s'ensopeguen que no n'hi ha vagues, que no existeix NT, i que sí que existeix la revista aquesta. És un anarquisme molt pedagògic i molt individualista, al contrari del que passaria, diguéssim, aquí. Catalunya sempre va haver, Madrid fins i tot, que és un anarquisme més polític, sempre va haver més grups, i van haver més organitzacions i més relació, no va desaparèixer els sindicats tampoc. Allà, quan ve la República en València, de cop i volta, on no hi havia ni un sol sindicat, en surten amuntonades i surten d'ahir, dels antics sindicats lliures i sindicats independents, aquests que es dissolen degut a la mateixa UGT, que es passa, que es declaren, en seguida fan una assemblea i es declaren per la CNT. I així apareix la CNT de la nit al matí, es troba perfectament organitzada, en pocs mesos a més a més. Però clar, és una CNT estranya, és una CNT de tradició possibilista, molt reformista, que no es diferencia gaire de la UGT en molts aspectes, amb molta relació amb els polítics que la defensaven. A València, sobretot, eren polítics socialistes, a Alacant, per exemple. Però a València no, a València eren els polítics del Pura, el partit unionista, el partit de la Unió Republicana Autonomista. És el partit blasquista, que li diuen, el partit fundat per Blasco Ibáñez, és un partit provincial semblant al Partit Radical de l'Arrús. És un partit que és com la CNT, té escoles, té ateneus, té tot, és popular, igual que el Partit Radical també. Són partits de base radical, de base popular, i té molts, sense uns principis massa clars. Ells pensaven el sindicat, la CNT, i el partit nosaltres, la política per nosaltres. Ells eren abogats, la majoria d'ells van estar defensant a sindicalistes en l'època de la dictadura. Clar, el Pura eren maçons també, i en la CNT hi havia maçons també. Clar, al constituir-se la CNT hi trobes una CNT reformista, amb dirigents maçons, amb contactes polítics estranys. I per un altre costat, una minoria, i la minoria era el sindicat de la construcció, fonamentalment, i l'Horta de València, els pagesos de l'Horta, que aquests eren ultraanarquistes. I això marcarà un poc la dinàmica de tota la República de la Guerra Civil, entre l'anarquisme molt insurreccional i bastant individualista,
dels valencians, que és majoritari en el sindicat de la construcció, però és minoritari, encara que no inexistent, en els demés sindicats. És majoritari en les federacions d'Alacant, en la federació de la pell, de la sabata i tot això, es diu sindicat de la pell, en la part de Monover i Elda, d'Alacant també, però en canvi en la resta és minoritari, és molt minoritari el grau sobretot en la naval, els astilleros, la construcció mecànica, els ferroviaris, tot això són sindicats reformistes. En Sagunto també, en Alcoi també, el sindicat dels tèxtils, són tots reformistes, menys el ram de l'aigua, que és del bàndol anarquista. Són dos tendències molt enfrontades, molt més que aquí encara, i aquí ho eren. Aquí l'enfrontament ve perquè la direcció de l'anarquisme la porta Durruti i García Oliver i companyia, que era la tendència, diguem, bolxevic dins dels anarquistes. Es deien així, els anarcobolxevics. Els anarquistes valencians no són en absolut bolxevics. Hi han marcat un aspecte que és el pedagogisme, l'educació, tot això. Tots els anarquistes que he conegut jo posaven l'educació davant de tot. O sigui, si no saps res, seràs un inútil tota la vida, no faràs mai la revolució, no faràs mai res. Fins i tot els reformistes. Això era un sagrat. I eren bastant individualistes i, per supost, eren espontaneistes. Volien fer esclatar una revolució, esclataven, anaven, assaltaven el quartel de la Guàrdia Civil, posaven la bandera, no s'estilava a l'època, ni siquiera s'estilava la bandera vermella i negra. Això va començar a estilar-se aquí, l'any 31. Se la va inventar Parera i García Oliver, se la van inventar. I després va passar més cap a tots els llocs. Però ells allà, la bandera vermella de la revolució, ja està. I no es preocupaven del dia del demà, eren bastant ingenus en aquest aspecte. Doncs aquestes tendències, la tendència extremista, insurreccionalista i a més espontaneista, amb la tendència reformista, partidària de l'organització, dels advocats, d'un desenvolupament pacífic, que gràcies als pactes polítics, que això permetia la constitució d'un poder paral·lel i sense enfrontaments, diguéssim, anar conquerint espais. Això seria la tendència bombera que diuen els altres, i la tendència reformista. Aquestes dues tendències fan escissió i de fet la CNT aconsegueix allà, va expulsant-los a poc i encara que és minoritària aconsegueix la majoria per això, per una sèrie d'expulsions escalonades que fa. Allà estava Juan López. Juan López és el García Oliver de reformistes, és l'estratega del reformisme, molt més que Peiró i tot això. Algú té un cap bastant... És un operador de la construcció, autodidacta, murcià, és capaç de fer síntesis, diguem, quan li convé, històriques, molt important. Podia parlar 2 hores perfectament, igual que García Oliver. I engranava, el seu discurs anava del reformisme a l'extremisme, qualsevol li interessava. I que aquests personatges són personatges que sobretot orals, saps d'ells pels periòdics de l'època, que diuen això, que porten 4 o 5 pàgines de discurs. Però la cultura anarquista, en gran part, sobretot en la cultura obrera més que anarquista, era oral, una cultura oral. La gent tenia que saber parlar. Quan arriba a poc abans d'esclatar la guerra civil, el que passa a València és un poc el que passa a tot arreu, que la tendència, diguem, escissionista de la CNT no arriba enlloc. I la CNT tampoc, pel seu counter, tampoc sap que aïllada no pot anar enlloc tampoc. Aleshores, per un costat, desenvolupa 2 posicions, és a dir, reunificació amb els reformistes i pacte amb l'UGT, per fer, diguem, un poderós moviment sindical. Els anarquistes, diguem, de valencians no veuen bé això. Sobretot no veuen bé perquè van a quedar-se en minoria, que és el que passarà.
i ells intenten fer passar alguns punts, com és el de les presons, treure tots els presos, això és un dels seus punts fonamentals, i sobretot Pellicer, el famós, i serà després famós Pellicer, que era... Pellicer és un personatge típicament anarquista valencià, és a dir, secretari de l'Ateneu de Divulgació Anarquista, no treballava a la construcció, però és igual, era el que organitzava sabotatges en les obres, era el que normalment escrivia els comunicats, perquè sabia escriure. Organitzava gires d'educació, organitzava biblioteques a l'Ateneu i al mateix temps dirigia el comitè pro-presos, pel qual feia atracs. Va fer diversos atracaments i era secretari de la FAI també. Vull dir que aquest el trobes en els anys 31, 32, 33, compteu que tindria 19-20 anys, no tenia més. El trobeu en totes aquestes, una activitat enorme. No sols ell, sinó una sèrie de companys que també de la mateixa edat, una generació de gent amb molta empenta, però pràcticament res això. Alguns agafarien la cultura sobre la marxa. El Pellicer tenia una cultura molt forta perquè és de família bé, és de família benestant, havia estat al col·legi dels jesuïtes, era fins i tot amic d'Esberlanga, la família d'Esberlanga i tot això. I, bueno, tenia, déu-n'hi-do, als 18 anys la cultura que tenia, és d'aquells que ja llegia el Quixot i coses d'aquestes, cultura literària, però en lloc de tirar a la literatura, es tira a l'agitació social, era un personatge molt idealista. Però no és l'únic, en aquesta època i de diverses extraccions, de classe mitjana, de proletaris, tot això, hi ha tota una generació que fortament idealista, bastant preparada en molts aspectes, diguem, de lectures, encara que no en experiència no tenia ninguna, i aquests són els que duien pràcticament, tots aquests s'inflen d'entrar a la presó i sortir, Pellicer tindrà, jo li vaig comptabilitzar 8 entrades a la presó entre el 31 i el 36, es va passar aquests 5 anys, posa-li la meitat en la presó, comptant també que va ser desertor i va estar 5 o 6 mesos de desertor. Va estar deportat també, van treure. Vull dir que la seva pel·lícula, la seva vida és com una pel·lícula d'aventures. Però no és l'únic, hi ha altres que sortiran, com Mares, com Rufino, tenen històries semblants, com Tronchoni. Diguéssim, les dues tendències de l'anarquisme, de la CNT, millor dit, dintre l'anarquisme, perquè també es deien anarquistes els altres, la tendència reformista i la tendència insurreccional, s'unifiquen quan ve la sublevació i es tracta d'apoderar-se dels quarters. Els militars es tanquen en 2 quarters, si heu estat a València, els quarters de l'Albereda, de l'Alameda, que diuen ells, el passeig, que està a un costat del riu, hi ha 2 quarters que estan allà, es poden veure perfectament. Aquests quarters es tanquen, tots els militars i els feixistes allà dintre. I això tardarà moltíssim, fins al 2 d'agost no s'obren i són assaltats. El que fa Pellicer és organitzar grups d'assalt, entre altres. Ell té un grup que es diu Nosotros, que és un grup d'acció, és un grup de la FAI però és un grup d'acció, no és un grup teòric. I el grup aquest Nosotros són els que organitzaran els comitès de defensa. Els comitès de defensa, quan es fan en armes, i se'n van, en companyia d'ells està un alcoià bastant famós, que ja no pot dir una cosa, tal Pancho Villa, li diuen tots, ja amb el nom ja se veu la reputació que podia tenir. Home cult, era músic, i treballava de pianista amb els cines, a Cinemut. Aquest Rafael Martí, àlies Pancho Villa, és un dels que forma un grup. Armando, que mai ha sabut mai com es deia, forma un altre grup. Aquests grups d'assalt són els que ocupen un convent de Saleses i allà creen una columna amb les armes que han arreplegat assaltant armeries i després entrant als quarters, a les poques municions. Allí apleguen un munt de gent que ve de tots els llocs, hi ha molts que pugen de poblets, sobretot dels pagesos dels voltants,
gent de sindicat de construcció, molts, que són els que porten una mica més la història aquesta. I, bueno, xavals que falsifiquen la seva edat, tenen 16 anys, 17 anys, diuen que en tenen. I en roba d'estiu, perquè estem parlant de juliol, fa molta calor allà, li posen 50 bales a la butxaca que feien forats i caïen, i un fusil que no sabien utilitzar. Es posen tots en els trens, en un tren que ja no existeix, és un tren que anava cap a Saragossa, que és l'estació del nord. Existeix l'estació com a edifici, però no és gaire, no funciona de fa molts anys com a estació. Bé, el tren aquest es dirigeix, arriba a Sagunt, el Pancho Villa no ha pogut esperar i se n'ha anat ja per davant, i aquests arriben a Barraques, i la gent surt, no és ni columna ni res, és un munt de gent que arriba sense organitzar. Tenen una ametralladora, n'hi ha 2 o 3 persones que tenen experiència militar, que són els que formen una mena de comitè de guerra. I tots aquests amb mansalva arriben a Barraques, allí tenen que comprar corders, pets, xais als pagesos per poder menjar. Clar, quan puges cap a Teruel, a Terol, i vas cap a Castelló, després puges cap amunt pel tren, i és així, Barraques, Torres, l'Alta, Sarrió, vas pujant, saps? Clar, a mesura que vas pujant fa un fred que pela, fins i tot el Port d'Escandón és 1.100 metres, i allà arribaran. Aleshores van pujant i clar, arriben allà, els primers pujaven avançadilles així, agafaven camions d'aquests que anaven fent serveis de pobles a pobles, camions o bé petits autobusos d'aquells que feien el servei regular de línia i els utilitzaven per pujar. Cotxes expropiats, puja un munt de gent cap allà dalt i s'apleguen tots al final a Sarrió. I van arribant. I en Sarrió llancen un contraatac als guàrdies civils. Hi ha una columna d'abans que ha sortit republicana, que eren 500 republicans i 500 guàrdies civils. Els guàrdies civils anaven armats, els altres no. I el que van fer els guàrdies civils va ser disparar contra els altres, en van matar vora 80 o així, i després passar-se a l'enemic. I aleshores aquests són les primeres forces que s'ensopeguen als comitès de defensa de València quan arriben allà. Quan arriben allà els comitès de defensa de València es troben allà, costera amunt, tots els guàrdies civils d'aquests. Però, sense saber com ni de quina manera, sobretot sempre li atribueixen molt paper a Pancho Villa, que va dirigir tot el cotarro, però en fi, a cops de ganivet, a cops de prou, tirs com si fan una batalla i fan una escabetxina de feixistes i guàrdies civils, 50 gent de morts, una cosa així. Clar, allà és quan havien pujat obrers metal·lúrgics de Sagunto, que també s'havien afegit a la batalla, i és quan surt això del ferro, aquests són els obrers del ferro, sols la columna de ferro. I ahí es queda el nom de la columna de ferro, es crea, en aquest moment. Pugen a la Puebla, els guàrdies civils ja fugen de la Puebla, no arriben a haver enfrontaments, i pugen a dalt, ja a Port d'Escandón. Port d'Escandón ja tenen que cremar les portes de les esglésies, els coments, van anar pujant cap amunt, 1.100 metres per la nit feia molt de fred. I sobretot el que s'ensopeguen és que en Puerto Escandón, a dalt d'una estació, hi ha 5 quilòmetres del Teruel, al final d'una mena de passadís. Però el passadís està fortificat ja, i allà n'hi ha metralladores i allà no es pot passar. Si passa una unitat armada, s'escarrega. Aquest intenta passar, té una ensopegada que surt bé, perquè com és un impacient, diguéssim, ja surt dels parapets, surt de les defenses i ja intenta prendre a l'assalt, diguem, a la brava, costera amunt, una zona fortificada i defensada de metralladores. I allà Pancho Villa mor. I s'acaba, diguem, la trajectòria del que hagués pogut ser el cap de la CNT
de les milícies es trunca, diguéssim, la trajectòria de Pancho Villa. I, bueno, aleshores s'imposa més la reflexió i l'organització. La columna de ferro és una columna com les gregues, és una columna que es reuneix en assemblea. Els grups nombren un delegat i envien la cosa a l'assemblea. N'hi ha gent que considera això autoritari i abandona la columna perquè aquesta estructura, això de quedar-se pertany en grups, finalment, sobretot després de la mort de Pancho Villa, es decideix organitzar-la en grups i centúries. I després les centúries enviaran delegats que es juntaran en el comitè de guerra. El comitè de guerra no és executiu, el comitè de guerra s'encarrega d'alimentació, de transport, de munició, de correus, de totes les feines d'impressió, que editaran una revista que es dirà Línia de Fuego, i sobretot de declarar el comunisme libertari allà i de crear col·lectivitats allà en les zones que controlen. La CNT aleshores enviarà 2 columnes més que es situaran a la dreta, diguéssim, de la columna de ferro, per controlar, diguem, es quedaran, estarà la columna de ferro aquí, i aquí estarà ja més cap a dalt, en direcció a Saragossa, la columna 13 i la Torres Benedito, i més a dalt ja estarien les columnes catalanes. Que hi ha una, que és la Macià Companys, que serà la que suposa que seria una columna contrarevolucionària que vam fer aquí, però a la CNT no la va deixar fer. I al cap d'un temps Companys se'n va encaparrar i la va enviar. Ja estava aquella en Utrilles, que feia la columna pont entre les columnes de... No va actuar mai en cap acció de guerra. Va estar relligant pel Saxe-Pont, ocupant l'espai. La columna aquesta, Macià Companys, amb la columna del sud, que seria la columna Ortiz. Les columnes, perquè la columna Ortiz eren diverses columnes, i que eren anarquistes. I amb la columna Torres Benedito i la columna de Ferro. La columna de Ferro és una columna legendària, sobretot perquè és una columna revolucionària, perquè és una columna que publica manifestos, una columna que es regeix per assemblees, una columna que desenvolupa estructures i contactes en la rereguarda, és una columna que està totalment recolzada per sindicats a la retaguarda. És més, ella envia gent per reforçar aquests sindicats o per crear-los allà on no hi són. Això ho fa en Castelló, sobretot en Castelló. Si parles en algú, diu, la Columna de Ferro matava a tots. La Columna de Ferro té mala fama allà a Castelló perquè, clar, Castelló és una província de dretes. Però en realitat el que feia és això, el que feia pitjor que això, que carregar-se cures, que sí que ho feia. Però no era el principal, ni l'acció més important. El que feia era col·lectivitats, o reforçava col·lectivitats. Fins i tot organitzava, per exemple, els metal·lúrgics perquè li interessaven que li fabricaren bales. La columna de ferro no li donava ningú ni armament ni bales. L'armament o bé el tenia que conquerir en el front lluitant, o bé se'l tenia, les bales se'ls tenia que fabricar ells. Doncs així, diguéssim, està la columna de ferro. I parlant del tema que heu dit, que va mencionar el company Miquel, sobre el paper que juga allà un organisme autonòmic. La CNT és majoritària a València i aleshores en València, com l'Estat es dissol, la CNT assisteix a una reunió de partits i amb la condició que es creï un organisme que s'encarregarà de la política, de tots, igual que... Això és en el primer moment de la guerra, no, dius? Sí, sí. Això és en el juliol mateix, el 19 de juliol, o el 20 de juliol es crea aquest organisme. La CNT el que fa és un comitè de vaga unitari amb l'UGT i declara la vaga general. I aquest, diguéssim, comitè de vaga és el que controla realment la situació, perquè el comitè de vaga crea immediatament comitès de defensa. O es crea un comitè de defensa, que és on estan tots els anarquistes, que creen una estructura de defensa per saltar els quarters. Bé, estos imposen en política, imposen un comitè executiu popular, que seria l'equivalent del que va ser aquí el comitè de milícies antifeixistes.
Aquest organisme és un organisme on estan tots els partits, tots els sindicats, i és l'organisme que controla el poder i totes les branques, sanitat, tot, informació, abastiments, qüestions militars, qüestions de tot tipus, i controla el poder. El que passa és que no té èxits polítics ni militars, i el Partit Comunista no pot acceptar mai que sigui la CET qui controla, qui mana la força hegemònica. I aleshores una part dels socialistes estan en contra d'això, i quan puja al poder Largo Caballero vol restablir l'Estat i crear un exèrcit. I allí, com en la CET de València, consultors reformistes, en seguida són els primers que fan la transacció i que accepten aquests canvis. Ells renuncien, diguem, a la seva autonomia, intenten salvar-la, veuen que no poden. Ells volen mantenir un estatus així híbrid i sobretot defensar les col·lectivitats i les empreses en mans d'obrers. Hi ha moltes empreses en mans d'obrers, no passa com aquí a Catalunya, n'hi hauria un 20% com a molt. Però això ho volen aguardar. Volen mantenir això i, diguéssim, per un costat estan les col·lectivitzacions, les socialitzacions, el camp igual, passa que el camp va molt per lliure, i tens l'Estat que vol recomposar-se a València. És aquí quan comença la crisi dintre de l'anarquisme valencià, quan es reprodueix la crisi anterior, perquè per un costat la majoria reformista accepta l'Estat per conservar, diguem, aquest poder autonòmic en la mesura lo possible i sobretot el que tenen, les conquestes que tenen els treballadors i sindicats. Però clar, l'Estat és tot o res, en un principi quan es nombra un governador civil amb plens poders, aleshores el que té que fer el governador és desfer-se de les patrulles de vigilància, introduir la policia, introduir tot, controlar l'ordre públic, i per això crea una guàrdia, la Guàrdia Popular, que és la primera que s'enfrontarà en els milicians de la columna de ferro quan baixen a la rereguarda. S'enfronta en tot, vol militaritzar-ho tot i pràcticament anul·la el Comitè Executiu Popular. Això l'anul·la en setembre, ja no té cap importància aquest comitè. Desapareixerà en desembre, però en setembre ja no existeix pràcticament. És a dir, a la pujada de Largo Caballero ja es volen desfer de tots els comitès revolucionaris que controlen els pobles. I el que faran la policia, la Guapa, que és la Guàrdia Popular, la Guàrdia d'Assalt, la Guàrdia Nacional, que és l'antiga Guàrdia Civil, totes aquestes unitats, i sobretot unes unitats noves, que són els carabiners, que sobretot des del Ministeri d'Estat surten, per exemple, a València, 15.000 carabiners. Bueno, això és una policia de duanes, que fa 15.000 carabiners armats. Aleshores surt, mentre està armant-se la rereguarda, la columna de ferro no tenen armes, no tenen bales, no tenen res, no poden atacar, no tenen avions, no tenen artilleria, i estan bloquejats, o sigui, el front de Terol està totalment bloquejat. I aquests tornen a la rereguarda. I envien un parell de centures a la rereguarda. Aquests, quan tornen a la rereguarda, s'hi troben en joieries, en poteglops, en cabarets, en sales de jocs, en la vida burgesa de puta mare. En València sembla que es vivia de puta mare en això. Es troben en una ciutat totalment burgesa. Es troben a la policia, en els arxius de la policia, en antics fitxats, i es troben les presons plenes de gent, normalment de presos comuns, de feixistes i d'algun estrany que també està per allà dintre, estrangers sobretot indocumentats. Es troben en els arxius de l'audiència, on estan plens d'anarquistes, fitxats i tot això, estan tots els dossiers dels tribunals. I aquells comencen a cremar dossiers, assalten l'audiència, ho assalten tot. Assalten la policia, es guarden la policia, desarmen a un quarter de la Guàrdia Civil, es posen en els cines a arreglar diners, buiden les joieries, van als palaus dels grans burgesos que viuen allà i comencen a arreglar diners. Fan un munt de peles, treuen allà. En què època? Això seria en el setembre. O sigui, ells pugen al front, el front es queden aturats,
no poden avançar, fa un fred que pela ja, perquè en setembre comença a ploure i tal, hi ha 1.100 metres a temperatura sota zero, i ells comencen a anar als llocs on estan rics, vestits amb pells i tot això, i s'agafen els abrics, tot això, les samarres, les jaquetes, tot això, i diuen, pugeu al front si les voleu recuperar, no? I s'enduen camionades de roba cap allà. Van als grans magatzems, firmen en vals de la CET, que la CET s'encarregarà de pagar, i se'n tornen, però deixen allà una sèrie d'estropicis i sobretot es diuen a la CET clarament o feu la revolució vosaltres a la reguarda o la farem nosaltres. Clar, allà es queda condenes de tot tipus, això és intolerable, aquí no es pot aguantar, i aquests, aleshores ve, diguéssim, ahir li ve sobretot la mala fama perquè tots els burgesos estan acollits. I el Partit Comunista en aquest moment, gràcies a les ajudes d'armes de russos, comença a créixer. I aquests, clar, aquests ja tenen una força, creen un sindicat de propietaris, tots els que havien estat expropiats i expulsats dels pobles formen un sindicat de propietaris agraris que dirigit pel Partit Comunista, que és contrari a les col·lectivitzacions. Aleshores comencen a enviar guàrdies d'assalt a les col·lectivitzacions. Hi ha enfrontaments, hi ha destruccions de col·lectivitats, comencen ja a partir d'octubre sobretot això. A la rereguarda, un milicià desarmat de la Comuna de Ferro és assassinat per uns policies. I aleshores baixen des de la Comuna de Ferro a fer-li un enterrament i acaben la provocació, perquè fan un enterrament i quan arriben a la plaça de Tetuán, la plaça de Tetuán estava a un costat tenies Capitania General i a l'altre costat tenies les milícies del Comitè Executiu Popular, del govern pseudoautonòmic aquest, dirigides pel Partit Comunista. Les milícies anarquistes es negaven a funcionar així i també les seues patrulles es negaven a integrar-se en els esquemes policials d'aquest organisme. Total, que quan passen per la plaça són agafats en fou creuat i és que hi ha una massacre, moren una trentena de persones. Aleshores es crea una situació tipus Mas del 37, és a dir, comunistes contra anarquistes. I tota l'estat major intervé, no pot ser. És en el moment en què van entrar en el govern, la CET. La CET envia tota classe de gent important, de delegats, per convèncer a tota la gent que torni al front. I al final s'inventen que hi ha un atac feixista i tot això, i d'una forma o altra aconsegueixen que la Columna de Ferro torni al front. En el full aquest sortirà després, la Columna de Ferro publicarà, diguéssim, l'estat de la rereguarda en un manifest, diu el que no debe tolerar-se. No està en el llibre que he publicat jo, per tant, aquest és en Pellicer, que seria el cap de la columna. Doncs, ahí tenim la situació. La Columna de Ferro torna cap al front, però ja sap que té que fer la revolució. La Columna de Ferro finança l'organització, com ja té prou diners, finança la reorganització de la FAI. Llavors es reorganitza la FAI. La FAI es burocratitzarà molt ràpidament. És més, paga el periòdic de la FAI, que surt primer com a setmanari i després com a diari. Es diu Nosotros. Doncs la Columna de Ferro anava sempre als congressos, als plenos de la CNT. Normalment influeixen molt en la Federació Camperola que està reorganitzant-se. El recolzament més fort que té alguna Ferro és la Federació, a part del Sindicat de Construcció, és la Federació Camperola. Però va al pleno de la CNT, que no se n'havia fet des d'abans de la guerra, i allà imposa la posició. Allí es tratava de votar la militarització, i estos voten tot el contrari, el no militaritzar-se. De fet, tindrà que fer-se després un parell de congressos més d'aquestos de pressa i corrents per imposar ja molt més tard totes les decisions que en aquell moment no s'imposaven, com aprovar la col·laboració en el govern, etc. Allò surt tot en ordis, perquè la Columna de Ferro envia sempre delegats als plenos de la CNT.
A més, en els principals llocs on hi ha anarquistes i lluitadors, tenen banderins d'enganxe. Per exemple, en Sueca, en Cullera, en Dénia, en Alcoi, tenen llocs allà per reclutar, en el moment que tinguin armes, reclutar gent. En un moment donat controlen uns 12.000 persones a l'arrel. Ells no seran mai més de 2.000 o 2.500 a l'avantguarda, al front, perquè no tenen armes per més. Però a la rereguarda tenen... La base de 12.000, no? Tindran més de 10.000, tindran. Que ja veurem que al final serà tot un fracàs, perquè, per exemple, la CNT no acceptarà mai armar a tanta gent, ni podrà ni voldrà. Sobretot perquè és gent que du unes directrius totalment, és armar a la revolució. I la direcció de la CNT no volia tampoc fer la revolució. De fet, tenen visites de García Oliver, amenaces, de tot. Estos van acceptant, la CNT accepta introduir les seves patrulles en la policia, accepta desfer els comitès revolucionaris en els pobles i tornar als ajuntaments. Però clar, al tornar als ajuntaments, evidentment la proporció perd. En la majoria d'ajuntaments hi ha partits que no tenen cap força comunista que apareixen en tots els ajuntaments. I aleshores aquests partits, sobretot i fraccions de la UGT, les fraccions no... les fraccions més bé de dreta i de centre de la UGT, estos s'apoyen, els republicans també que han perdut molt poder, tots aquests s'apoyen els comunistes i allò fan un front contrarrevolucionari. I aleshores de la nit al matí tens una realitat que són les col·lectivitats en el camp i tens una altra realitat que són els ajuntaments normalment burgesos i moderats. Resultat, que hi ha conflictes. Quan totes les col·lectivitats tenen armes, aleshores es tracta de desarmar les col·lectivitats. I clar, en l'excusa que fan falta armes al front, envien sempre guàrdies d'assalt, soldats, envien tota mena de forces i es foten una sèrie d'enfrontaments. En Cullera n'hi ha un molt fort. Al principi allà va guanyar la CNT, l'enfrontament, però després envien un altre i es creen detencions en Alfà del Patriarca i sobretot en Vinalesa. Estic parlant sempre de pobles pagesos, que és on està, diguem, el florinat de l'anarquisme. Allà sempre hi ha un anarquista antic, molt major, alguns deixebles i una tradició anarquista quasi en aquest sentit molt especial. I són aquells que el primer que fan és les escoles, organitzar escoles quan no n'hi ha, organitzar... La Columna de Ferro finançarà moltes escoles també. Doncs arriba un moment, sobretot ja està lo de Vinalesa, on la Columna de Ferro intervé. A més bé intervé per parar-ho. El que passa és que quan els guàrdies d'assalt ja arriben en tanques, quan està la Columna de Ferro aturant-ho tot, i aleshores arriben en tanques i es fan càrrec també de la gent de la Columna de Ferro. Total, que després dels fets de Vinalesa, que són fets en març, la CNT... ¿Se hacen cargo de la gente de la Columna de Hierro? Quiere decir que la Guardia de Asalto ataca la Columna de Hierro con los tanques. Allò, al produir-se la liquidació del poder revolucionari, sobretot al camp, perquè a les ciutats la CNT era pactista i ho acceptava, però al camp eren anarquistes i no. Aleshores allà tenen que desfer-se de les col·lectivitats perquè estan armades, perquè duen la guerra, són autònomes, són independents de l'Estat. Llavors tens que restablir la llei i ordre de l'Estat. I van enviant, i és que entren fins i tot en col·lectivitats així moderades, entren, s'apoderen la col·lectivitat, ho trenquen tot, es queden els fons de la col·lectivitat, trenquen les eines, fan detencions. Clar, de vegades tenen enfrontaments i arriba un moment en què hi ha un enfrontament organitzat en la zona sobretot de Vinalesa, Foios, això està al nord de València, pel carrer Sagunt, pel camí de Sagunt, hi ha aquestes. I allà es fan fronts, tenen 12 baixes, allò estan 2 dies a tirs. El que passa, la Columna de Ferro, que està aquartelada, una part d'ella, es presenta allà. Es presenta allà una part segurament oficialment per aturar-ho tot, però també per no deixar que facin desmans els assaltants. Però es va presentar desarmada, per tant no crec que participés massa en els combats, a banda els que eren d'allà.
i tenien moltes bombes de mà, la gent d'allà, els pagesos havien donat les armes al front, a la columna i tot això, però és que tenien pistoles i bombes de mà. Normalment de fabricació casera, d'aquestes que s'encerien en un pot d'una metxa i en un puro s'encerien, que tenien bombes FAI. Aleshores allí es crea el segon gran incident, que tanquen un centenar en les torres de quart, que estan habilitades com a presó, entre ells el germà de Pellicer, el Pere Pellicer, el tanquen allà. I hi ha diversos caps de la Columna de Ferro, el Furió, Villarroya, i aleshores diversos caps, jo dic, la Columna de Ferro no té caps, té delegats. La Columna de Ferro es dirigeix per delegats, sempre, per l'assemblea de delegats. I clar, la CET el que intenta és desautoritzar tot aquest tipus de lluites, es crea una situació molt violenta, i per això la Federació de Pagesos, la Federació de Camperols de Llevant, apoya la Columna de Ferro. Però la Columna de Ferro ja li han dit que si no es militaritza, no sols es dissoldrà, sinó que enviaran unitats per treure-la dels formatius. La Columna de Ferro publica un manifest dient si teniu ous, collons, veniu aquí a treure-vos o així. Però ells saben, en una assemblea ho diuen, ho decideixen, saben que no ho tenen, que totes les unitats de la CET han acceptat militaritzar-se. Però com aquest és un punyetero, el Pellicer, convoca una assemblea de columnes, i allà es presenta alguna Maroto, alguna Poblador, la Columna d'Urruti, els que van fer després l'agrupació Amigos de Durruti, que era l'agrupació de Helsa, que era una columna que estava dintre de Durruti per actuar per lliure. El grup internacional, que també estava més pròxim a Helsa, les columnes valencianes i les columnes madrilenyes. Les columnes madrilenyes, sobretot, la columna Ortiz i la columna Tierra i Libertad. Allà menys la Tierra i Libertad, que és la que està en front d'Osca, la majoria, totes les columnes ja són per militarització. I sobretot tens a Cipriano Mera i els madrilenyos que són hipermilitaristes. Estos ja venen allà disfressats de soldats, en galons i tot. I volen guerra i tal. I si no es aconseguirà res, apareix el Comitè Nacional dient que faci una reunió sense autorització del comitè i tal. Total, que allà ells se n'adonen que són els únics, bueno, abans estan els de Helsa, però els de Helsa estan desautoritzats, no poden votar, perquè no sé què història en Catalunya s'envia algú del comitè regional dient que aquests no són representatius. Està els de la Columna de Tierra i Libertad, però allò també, allò és una assemblea de delegats i han enviat un que està allà. Però no tenen pràcticament força, els únics. Maroto no ha pogut vindre perquè ha passat això i està a la presó. Ha tingut uns combats i després de combat ha estat detès. Llavors es passarà l'escàndol aquest. Total, que la Columna de Ferro es reuneix i decideix militaritzar-se. Així no tenim més ous, però no vol tornar a les armes, perquè les armes són seves, les ha comprades a l'estranger de diners expropiats o les ha arrebatades a l'enemic. Té que tornar, llavors ja venen les pressions perquè tornen les armes. I en aquestes, allà per març, ja comencen a tornar, ja ho accepten tot. Ells tornen, se n'adonen que la FAI s'ha burocratitzat, la FAI es donaven càrrecs a tot arreu. Quan es fan els municipis es donen càrrecs. Quan es creen qualsevol organisme republicà es donen càrrecs. Igual que donen càrrecs als partits comunistes es donen càrrecs a la FAI. La FAI era un grup, una federació de grups pràcticament sense organitzar, ni com a federació ni res. Aleshores hi havia un comitè regional dirigit per una sola persona, que era el que prenia les decisions, i aquest repartia els càrrecs. Aleshores tens una infraestructura de centenars de persones que en nom de la FAI, sense haver estat votats en ninguna assemblea i res, ocupen escenaris, ocupen càrrecs en tot arreu, en milícies, en ministeris, en governació, en ajuntaments. I això dona que en els plenos de la FAI, en lloc de decidir una cosa, en plan anarquistes, són encara més militaristes i més polítics que la pròpia CNT. Es donen compte, se n'adonen que tenen la batalla perduda, i ho han perdut. Anem a la guerra, i l'única manera és organitzar-se. Però no és com aquí els anarquistes, diguéssim, van controlar la militarització, i els anarquistes van crear divisions anarquistes. Però allà van reduir les brigades al mínim, es van fer 3 brigades només, anarquistes.
les demés columnes les van dissoldre, i cada una separada en companyia d'altres dues brigades comunistes dirigides per una divisió en mans de comunistes. Aleshores, què feien els comunistes? Aquí i en Madrid i en tots els llocs, i en el front d'Aragó també, és a dir, enviaven sense cobertura i sense armes pràcticament a una batalla a les divisions anarquistes. Quan aquelles divisions estaven destrossades i fugien, aleshores enviaven a les divisions dirigides per comunistes en armament soviètic, en metralladores, en tanques, tot això, i en avions, per quedar bé. I aquesta política, bueno, és una política, diguem, la CNT protestarà davant de Negrín perquè està utilitzada com a carn de això i ho denuncia. Això és el que fan, la Columna de Ferro. La Columna de Ferro accepta militaritzar-se. I dius, bueno, algú ho farà. A l'acceptar militaritzar-se es suïcida, es fa l'araquiri. Perquè els senatistes catalans no tan reformistes, els catalans els valencians, ni siquiera volen controlar tot això. Aquí encara se n'adonen de que tenen que organitzar alguna cosa i creen entonces una mena que es diu comitè de defensa o seccions de defensa, el comitè, per controlar les unitats, perquè saben que els comunistes, quan tinguin força suficient, fotran un cop i faran una escabetxina d'anarquistes. I aleshores, des dels mateixos comitès regionals s'organitzen comitè de defenses. Però allà els valencians no, els valencians estan per la política i tot això, per entrar en els ministeris, i passen de tot. El resultat és que la Columna de Ferro l'envien desarmar al Barracín, allà la matxaquen, la destrossen, i aleshores al Barracín, al costat de i aleshores decreten la dissolució, els bandos comunistes decreten la dissolució de la Columna. Molts d'ells es neguen a ser dissolts a la presó, altres es neguen a ser transferits a altres unitats a la presó, altres deserten a la presó. Aleshores, en últim extrem, es aconsegueix guardar una estructura de mandos d'antics membres de la Columna, és a dir, Brigada 83, però la immensa majoria de la Columna, el 90% de la Columna desapareix a les presons, mort en batalla o transferida a altres llocs. I ahí s'acaba la història. Després ja tot ve ràpid, o sigui, en València més ràpid. En València s'imposa ja la política, el poder comunista ràpidament, l'anarquisme està en retrocés constant, que a València es fa capital, és capital de l'Estat, perquè tots els ministeris estan allà, tots els organismes estan allà. I fins a maig del 37, que és quan la capitalitat es passarà a Barcelona, allà València serà capitalitzat, és un lloc totalment controlat per serveis secrets, allà és on estan les txeques, on estan les presons clandestines, l'espionatge rus, es carrega tota la gent que pot, i aquest Pellicer desapareix. Pellicer l'han ferit a la batalla i quan està convalescent el detenen. Pellicer l'han ferit en la batalla de Barracín, sí, la metralla. El Pellicer ja l'hauran ferit en diversos llocs, en la plaça de Tetuán també el fereixen. I concretament aquí la metrallen per les cames, pràcticament no les tallen de milagre. I aquella està reposant-se, van crosses i tot això, i li fan un parant, va a un bar, a la sortida del bar desapareix, s'assabenten al cap de temps, la CNT s'assabenta, d'un tio com Pellicer, que l'han destituït entre tant la mateixa CNT perquè el Pellicer li queda diners de la Columna de Ferro i els administra ell i un grup, que és el seu grup. Però la majoria del grup, quan se n'adonen que són utilitzats com cap de canó, deserten. Aleshores estan tots condenats a 30 anys, la majoria dels companys estan tots condenats a 30 anys en batallons de càstig o en la presó. I és l'únic que queda. Però ell no vol donar els diners. Diu, perquè l'Estat ha clausurat Nosotros, que és el periòdic, el diari de la FAI, fundat per ell. Però torna, i quan torna Nosotros és un periòdic republicà de dretes, o sigui, és un periòdic amb una línia totalment neutra. I una línia que diu, allò és la pura estupidesa, i ell diu la frase aquesta de i l'estupidesa no és anarquisme, i no es nega a donar diners. La FAI, que vol finançar Nosotros de deutes, perquè clar, no té lectors, els anarquistes no se'l compren. Bueno, aquí està allà, no? És autèntic, no se'l compraven.
I la majoria de valencians, és que en valencians la majoria d'aquí estan a la presó ja, en el 37 estan quasi tots ja a la presó. Hi ha tios a la presó increïbles, tios que tenen 60 anys i tot això, que es trobes ja, que ja en aquell moment ja estan a la presó. Hi ha 5.000 tios a la presó, en les presons valencianes, en el 37, molt abans que aquí, perquè aquí comencen a haver presos anarquistes en setembre, però fins a setembre del 37 no n'hi ha, després de maig no n'hi ha presoners. Allà sí, allà comencen a haver-ne des de febrer, molts d'ells de la Columna de Ferro, sempre són incidents de rereguarda on hi ha tios de la Columna de Ferro que han defensat una col·lectivitat i ho han baixat allà perquè hi ha un cacique que s'havia apuntat al Partit Comunista, són tot incidents ahir, hi ha plens de tios a la presó. La majoria d'anarquistes estan a la presó i els pseudoanarquistes són els que dirigeixen la FAI, que és un partit de dretes, per tant, no és un partit ni siquiera com el socialista, és un partit, en València és un partit com un partit republicà, tenen unes declaracions d'aquestes d'una federació democràtica en un estado que nos represente a tots, tenen unes declaracions així. Ells parlen de partit, perquè per aquí diuen FAI però no diuen partit, ells sí, ells diuen la FAI és el partit dels llibertaris. I llavors se n'adona que està, el Pellicer intenta fer en aquests diners que ho fa una biblioteca i una editorial. Edita el Proletariado Militante, edita l'Único y su propiedad, comença a editar literatura anarquista. Edita un material d'un tal González Pacheco, que és un anarcocomunista argentí molt bo, publica un llibre prou literari, que es diu Carteles. I està publicant això, i vol publicar tota una sèrie de clàssics anarquistes en els diners aquests, que és quan el deté el CIM. I l'envien aquí a Barcelona, una presó secreta, de la qual, en companyia de més, barrejada en feixistes, del que no sortirà fins a 6 o 7 mesos després. I la biblioteca i tot això està a València ciutat? Sí, ell era un home molt carismàtic, per tant, ell la funda en el mateix local, en els locals que tenia la Columna de Ferro, a la mateixa plaça de l'Ajuntament, allà on estava el senyor Rialto i tot això, allò era la Columna de Ferro, les oficines. I allà, quan va deixar-se la Columna de Ferro, allò seguia sent d'ells, dels antics de la Columna de Ferro, i ells van fer la biblioteca. Clar, a ells el destitueixen, i el que passa que no tenen collons de dir-ho, no? Jo penso que, clar, al desaparèixer, després el substitueix un tal Mares, que és un bon tio, estratègic del punt de vista militar, no és un revolucionari, però militarment és un tio important i és un tio que aconsegueix, diguéssim, estabilitzar la brigada. Encara que dic que la brigada 83, després del Barrecín, no és la Columna de Ferro. Són uns quants antics combatents de la Columna de Ferro, que són els que figuren als mandos, i els demés, gent reclutes, ja serà una brigada de més. El Pellicer el aconsegueixen traure de la presó aquí per en agost, almenys, del 38. I ell és major de milícies, i l'envien a dirigir una brigada allà a Aras del Puente, i ell pot salvar-se, pot quedar-se a Barcelona i anar-se'n fora, però prefereix, la zona republicana està tallada ja per Vinaròs, ell torna en avió a València, es fa càrrec de la brigada, els comunistes el destitueixen, aleshores encara es fa càrrec d'un batalló i està allà en el front, i passen al front com tots els anarquistes, prefereixen morir al front, com ho tenen tot perdut, es pensen que cal començar a treballar de zero, cal tornar a les arrels, tornar als ideals. Per això ell ha posat aquí la frase aquesta de mai no col·laboraré amb l'enemic, no trairé les meves idees ni els meus companys. Això és el que diu quan ell ja està a la presó. Ell se'n va a Alacant, suposadament tenien que evacuar la gent i no la va veure ningú. Aleshores els franquistes es troben una bossa de 20.000 persones allà i aquests els tanquen en una mena que ara un dia està al Campo i no sé quin altre centre comercial allà molt bo, i allò era una zona plena d'ametllers, que això ho diu el camp dels ametllers, i allà rodejava muntanyes, i es fiquen a 20.000 persones allà i van distribuint a no sé quantes presons que van improvisar. A ell el descobreixen, el torturen, l'intenten fusellar, etc. Però ell aguanta fins al 42, perquè ella ha salvat vides, com és de família dretes, ha salvat vides amb els capellans i tot això. Perquè igual que Durruti, hi ha capellans d'ajudants en el despatx.
I els fatxes que eren metges es tenien en els equips sanitaris. Ell tenia el millor cos, la Columna de Ferro tenia el millor cos d'operadors, de gent que operava i tallava cames i tot això, de tot el front, perquè tenia a tots els metges que anaven a fusilar, aquests salvaven la vida i s'enviava allà. I aleshores ha fet molts favors a gent de dretes, perquè Pellicer no volia matar ningú. Només hi ha que matar cara a cara l'enemic. Tothom podia tenia una oportunitat de regenerar-se. Si tingués que matar no faria la revolució, si tingués que matar indiscriminadament no faria la revolució, és molt així. Té una frase a la testa que ell citava en aquest sentit. Doncs per això no el fusilen en seguida, i el fusilaren l'any 42, perquè hi ha molta gent que el defensa, que era un antic falangista, un Cures sobretot, que havia salvat la pell de molts, el defensa, però al final venen a fusilar-lo. I quan el fusila, abans de fusilar-lo, a més, per una cosa graciosa, ell no trobarà mai cap testimoni que diga aquest tio m'ha matat a no sé qui, no ho trobaran mai, mira que el van passejar pel front, van anar a tots els llocs on havia estat la Columna de Ferro i tal, però va haver un militar que va dir que un pres que ja estava fusillat, un altre li va contar que el seu germà que havien matat l'havien matat per ordre de Pellicer. Això és exactament, els fulls de l'això, els fulls que hi ha de testimonis, el maten per això, el condenen a mort per això. És un tenent coronel, i el tenent coronel, en aquell moment, tot el que diuen ells, anava a missa. El porten al parador, i és quan ell diu, abans ve el ministre Serrano Súñer, que volen organitzar grups de contraespionatge en el Marroc francès, i l'ofereixen salvar la vida si col·laboren en això. I ell diu que no, i ell diu la frase aquesta, mai col·laborar amb l'enemic, i mai trairé els meus ideals i els meus companys. I el porten al perdó i el maten. Fins i tot quan el maten també això és el que conten els seus, no sé si serà veritat o si que ho conten, com si fos, no? Diu que li van disparar i els mateixos gent del pelotó que anaven disparant i van matar en 10 més, matant-los a tots. Quan toca a ell li disparen i no el maten. I ell diu, bueno, acabeu ja, es diu als solats, acabeu ja. I aleshores el capità de la Guàrdia Civil, que dirigeix el pelotó, li apunta al cap i plof, li fot el tir al cap. I de fet sí que això sí, hi ha un testimoni de l'enterramorts que diu que sí que el cadàver de Pellicer tenia un tir al front. O sigui que segurament seria veritat, ell era així. Era un tio molt bregat, media prop de 1,90, o sigui, vull dir, també tenia, com que tenia una cultura enciclopèdica i tot, i era un home d'acció i de tot, i bona persona, la veritat és que el personatge és aquests malditos, difamats per estar al front d'una columna que l'únic que va voler fer és la revolució. I va voler fer la revolució i fins i tot contra la seva pròpia organització. I van perdre i es van fusilar aquests tots. Bé, i això acabaria, l'anarquisme de la Guerra Civil acaba aquí. Ja en la guerra, ja després en la presó franquistes, l'únic que es tracta és de salvar la pell. Dels que no han detesos, fer-los passar a França, ja no es tracta d'anarquisme, la qüestió anarquista ja passarà a un segon terme durant molt de temps. Durant tot el temps possible, perquè no ha hagut ja mai més anarquisme a València. Vaig intentar als anys 70 començ, fent una mena d'empenta, però ja en València es dibuixava, i no sols en València, un projecte dintre de sindicats de crear una mena de CNT controlada pel Ministeri, pel Ministeri de Treball, contra comissions. Hi havia gent de comissions que estaven disposats a fer aquest paper. Per això la CNT, això va fracassar perquè va haver molta gent que s'hi va ficar dintre la CNT. En València igual. I a València, quan es va fer la CNT en l'any 77, 78, 77, més 78 que 77, allà hi havia exfalanquistes, catòlics, troscos, hi havia tot, hi havia una casa d'estes, tots... Bueno, i els vells reformistes que havien reaparegut, havien sortit de la tumba. O sigui que allò va ser... De fet, no existeix CNT en València. Es va dissoldre fa uns mesos, petit grupet de 7 o 8 que quedaven. A no ser que s'hagin tornat a fer,
S'han tornat a fer. Han tornat a fer al final. És que fa poc vaig llegir una nota dient que és del carrer Cuenca es dissolvia. I ja eren pocs, eren 3 avis i 4 burocrates allà. Un era el secretari, l'altre era el subsecretari i l'altre era, no sé, els 4 tenien càrrec. Em fa gràcia per això, són 4 tios i 4 tenien càrrec. Tota la regió. También un poco, el último periodo este de CNT, también les ha venido muy marcado por cómo es la organización en todo el estado, Porque sí que hace 4 o 5 años cuando lo de Minute Colors, fueron 4 o 5 conflictos, la verdad, que se los gestionaron bastante bien. Estaban volviendo a coger un poco de fuercecilla al local y no sé La qué. CNT aquí es va recomposar en tota Espanya, en parlem. Vull dir, hi havia, ja t'he dit, hi havia projectes, i aquests projectes no tenien res a veure amb les lluites obreres, que hi havia moltes. El que passa és que molta gent, degut al progrés de l'UGT, de molts dels verticals que es passen a l'UGT i de comissions que acaparen càrrecs i tot això, molta gent que eren assemblearis i que no estaven en grups, però no estaven en petites organitzacions, pensen que refer la CNT potser es pot fer un sindicat assembleari d'això. I s'hi van ficar tots allà. I aleshores es va fer un sindicat de recolzament assembleari. Però dintre la CNT hi havia gent que odiava les assemblees. Hi havia gent que pensava que tenien que passar al simple nivell de conflicte laboralista i defensar, diguem, un moviment llibertari integral. Hi havia gent que defensava més bé un concilisme obrer i tot això. Total, que allà va haver guerres a mort, que reflexa un poc la incapacitat del moviment obrer en els anys 70 per haver sigut capaç d'autoorganitzar-se. Quan el moviment obrer, en lloc de passar de les assemblees, del nivell d'assemblees espontànies, a organismes coordinats, digues consells obrers, digues assemblees, digues coordinadores, digues el que vulguis, perquè això té molts noms, diguem coordinacions, unions, com vulguis dir-los. Però en lloc de passar el moviment obrer a una fase d'autoorganització superior, el moviment obrer s'atura i aquest terreny ràpidament, va preparar-se el pacte de Moncloa, s'empapegen els sindicats reformistes que estan reorganitzant. El govern deixa fer això. Jo me'n recordo aquí, em van pillar una manifestació i em van pillar 3, 2 eren de comissions i jo no era de cap sindicat. A mi em van aguantar i els altres van soltar. Em van fitxar i em van soltar després, però a mi em van portar a comissaria perquè no tenia carnet sindical. És a dir, ja estic parlant del 77, estava afavorint-se unes estructures sindicals que poguessin aturar tot el moviment de vagues, que el moviment, recorda que va passar lo de Valladolid, lo del País Basc, lo de Elda, lo de Ferrol, lo de Roca encara no havia passat, lo de Vitòria, que allà van haver morts i tot, lo de Basauri, que també van haver morts. Vull dir, que hi havia unes mogudes fortíssimes, havien hagut milions d'obrers en vaga, i això tenies que aturar-ho, controlar-ho i emmarcar-ho. El principal, la CNT volia això, una part del pastís. El projecte de la CNT era aquest. Ja t'ho puc assegurar jo, que els que van formar la CNT el formaven amb aquesta intenció, la gent de Solidaritat, la gent oficial, els de l'exili, els de Frente Libertari, tots aquests volien fer una CNT al marge del moviment obrer que recollís el seu tros de pastís. Però, i tota la política va en aquest sentit. Però hi ha moltíssim, la majoria de gent que veu que no pot tirar endavant en les fàbriques i les assemblees, i aleshores pensa que ficant-se de sindicats, aquí van ser la CNT, en el País va ser l'APA, va fer el mateix paper, el va jugar l'APA, els sindicats nacionalistes, els comitèac i tot això que hi havia per allà, de fàbriques i tot això, i en la tira de personals de comitè, perquè allà hi ha tradició d'autònoms. Tots els autònoms es van ficar en l'APA allà. I aquí es van ficar a Barcelona, es van ficar sobretot en CNT. Clar, el CNT es va transformar en tendències hipersindicaleres, tendències assembleàries radicals, assemblearis molt reformistes també, aquí diu tots els assemblearis eren radicals, i després gent que va començar a fer atracaments, que també estava per dintre. I dos o tres falls diferents, llavors va ser quan allò va passar a l'escala, la poli va començar a provocar, va aprofitar, diguem, aquest desordre que hi havia dintre
I bueno, les lluites van ser a mort, les lluites entre fraccions van ser a mort, expulsions, autoexpulsions, llistes en noms que es passaven d'un grup a un altre, bueno, va ser horrorós, o sigui, però allò demostra simplement un error estratègic entre la gent que lluitava a les fàbriques. Si haguessin pogut l'estat en què es trobaven les fàbriques, és a dir, institucionalitzar això, institucionar les assemblees de fàbrica i coordinar-les, això era l'organisme unitari, en podien estar tots. Però si en lloc d'això, és a dir, escollim, dissolvem tota acció autònoma, tota autoorganització i creem sindicats, i cada un que s'apunta on vulgui. La CNT va jugar aquesta carta, que és una carta contrarrevolucionària, a més reduint tota la lluita a una lluita purament laboral. El que tenia que fer la lluita era extendre's, tenia que ser lluita a tots els nivells. Perquè el capitalisme ja no era un capitalisme dels anys 60 o el capitalisme dels anys 50, el capitalisme ja entrava en la vida quotidiana. Les qüestions sexuals eren qüestions revolucionàries, les qüestions vitals eren revolucionàries, l'estil de vida, tot, perquè ja no existia un ambient obrer independent i autònom. El capitalisme estava apoderant-se de les relacions privades, de les formes de vida quotidiana. I tot això passava, que estava destruint la natura i tot això. Tot això havien sigut, són temes que havien sortit del maig francès, abans sobretot ve tot d'Amèrica. Els estudiants radicals, i no sols els estudiants, els negres, tot això. Llavors, totes aquestes qüestions, les qüestions que tenien a l'aspecte quotidià de l'explotació capitalista, a l'aspecte de l'explotació capitalista de la natura, que li se va dir després ecologisme, aquesta frase no estava. Tot això va ser deixat de costat i la gent la van centrar, i presons i tot això, com una mena d'especialització, i ho van deixar, i en aquell moment no es va tocar ni els quarters, i home, si vols carregar un règim, el que has de fer és agitar els quarters, en aquells moments es podia, en el 77 es podia. Els presos a la Copel, tot això per allà, en marxa. Hi ha un moviment que no va poder mai connectar del tot, no va poder mai connectar perquè era un moviment molt heterogeni, més bé era una consigna, no era una organització. I això, diguéssim, en el moment en què els obrers reculaven cap a posicions laboralistes, és dir, no, jo només discuteixo del conveni, però ja s'ha acabat. Per què vols més assemblees? Pel conveni ja tens bé uns sindicats. De fet, ni siquiera això. Va haver els pactes de la Moncloa, després va haver els estatuts dels treballadors, que van sortir 2 anys després, on es prohibien les assemblees, i ja està, i el més ja ho tens ara. I després hi ha tots els pactes socials que van haver, l'AMI, l'ANE, l'AE, l'AI, tots tenen altres així, fins al 86 cada any es feia un pacte social. O sigui, has acabat de regular-lo tot, no? Sí, després ja es va reestructurar la indústria, ja el capitalisme es va instaurar, va començar ja tota la transformació, i així s'estén. Però diguem, aquell moment de reaparició històrica dels treballadors de fàbriques i tallers, que en aquell moment sí que podien jugar un paper històric important, no es va fer. L'anarquisme, no es va enterar, va sortir i va desaparèixer en el mateix sentit. O sigui, la gent anarquista és molt veure negre dels collons, però no era anarquista perquè què collons feien? Les publicacions, van sortir moltes publicacions, l'any 1 o 2, eren peticions normalment. La més interessant era Ajo Blanco, que era una revista de friquis. I a més, recuperar totes les idees revolucionàries, així, diguem, per posar-se al dia. Ajo Blanco era el que hauria ser una bona revista, però, mira, en el carnet de la CNT, apunteu-vos a la CNT, esteu al tanto que s'estila també la ideologia, és a dir, venen totes aquestes idees no com a parts d'una qüestió social, d'una sola qüestió social, o sigui, no sols t'exploten en la fàbrica, t'exploten en el rest, en tots els aspectes de la teva vida. En aquell moment molt, qüestions religioses, totes aquestes qüestions, perquè sortien del franquisme, qüestions sexuals, tot deu anar més reprimit que l'hòstia en això. Tot això es va deixar de costat, no es comptava. De fet, si fumaves porros en assemblees, el treien fora, es feien així d'un merder, i bueno, en assemblees de CNT, quan fumaves un porro tenies un problema, perquè hi ha gent que no ho tolerava. I això era una típica discussió. S'admet fumar porros en les assemblees i hi havia... Normalment dient que no.
Aquesta era una altra qüestió. És que ens va venir tot igual, la música rock, la psicodèlia, els porros, l'alliberament sexual, tot això va venir, són qüestions que fem part de la qüestió social, perquè el capitalisme havia crescut. Llavors hi havia moltes més vies de penetració al capitalisme. Un moviment llibertari modern tenia que haver recollit tot això i unificar en una teoria anticapitalista. Això és el que tenia que haver fet un anarquisme d'ara. No limitar-se a editar Bakunin o l'altre o l'altre. Això, clar, una revista burgesa, típic, Bajo Blanco, no podia fer... Mira, està de moda això, anava posant tot el que està de moda. Mira, este ha vingut d'Amèrica i ven un rotllo d'estos de zen, de budisme zen, de puta mare. El budisme zen. I tenies, molt significatiu, perquè tot això sí que té un sentit, però clar, a Juan Cotó venia com a moda, i clar, aquí tu al·lucinaves, què té que veure el budisme zen, en les col·lectivitats hippies, en l'alliberació de la dona, en Amèrica d'obrers res, però els obrers estaven integrats, els que no estaven integrats eren els obrers negres i els obrers hispanos, aquests sí, però els altres estaven integrats. I la veritat és que va passar tot molt ràpid. La veritat és que l'explosió aquesta va sortir en el 76 i al 78 ja està tot lligat. Els pactes de Moncloa a finals del 16 estaven signats i la gent començava cada un a retirar-se a la seva vida i a muntar-se la seva barraqueta. Això és la història de l'anarquisme que no va poder ser dels anys 70. No va poder ser perquè el franquisme va impedir la seva aparició i després la CNT, diguéssim, va ser una equivocació. Si hagués estat simplement grups de vells combatents que feien societats i així, encara, però sindicats autèntics, allò va ser sense estratègies clares, reduint-ho tot a la qüestió laboral. De fet, mira, així es va acabar tot. Bé, en quant al valencià, doncs mira, jo aquí, si algú voleu agafar-ne, jo tinc aquí la foto en Pellicer i sobretot el manifest aquest de la columna on ja denuncia la contrarrevolució i quan vaig estar a Madrid vaig recollir un manifest de la CNT d'allà a favor de la Ferro, cosa ben rara perquè la CNT era més bé hostil a la Ferro i Madrid encara més perquè eren militaristes. Però en fi, sembla que no tots ho eren. Quartel general d'Europa. Bueno, si a algú li falta algú, uns d'aquests... Dels que han vingut, sí. Els noms? No tenim, no? Vale. L'altre, veieu la foto aquí de ser. I el comitè regional es dedica a contactar vells militants fins que algú es denuncia i estan quedant a la presó. Aleshores nombren un altre comitè. Fins a 16. La presó estava plena. I es duplica amb anaven a la presó, sobretot els valencians van ser els que més gent van ficar a la presó per això. Van nombrar 16 comitès, nacionals i regionals, perquè estaven també els nacionals allà. Sembla un més gent va sobreviure. I clar, és que reformistes tenien molta tradició d'organització. Però clar, a la manera reformista fent el comitè s'encarregava de connectar a la gent, els engarjolaven a tots. Condenes de 20 i 30 anys, a gent que tenia 20 anys, 22, 23, gent de les joventuts llibertàries, però és que no van fusilar, perquè els que eren de recàrrecs i responsables, tots aquells que tenien càrrecs en ajuntaments, en milícies, sobretot si eren intel·lectuals, mestres en feien una escabetxina, i si eren escriptors o pintors que feien cartells i tot això, això també, i en València hi havia bastants. El franquisme odiava bastant la cultura. Però la gent jove que pertanyia a joventuts llibertàries no, aquestes se'n va sortir. I són molts d'aquests antics joventuts llibertàries que organitzaven comitès. De fet, hi ha dos companys de la Comuna de Ferro, un tal Morell i un tal Jimeno, que Jimeno va fer part de nosotros, íntim de Pellicer, que van estar en comitès d'aquests. I per supost van estar també a l'Amigo. Els que sortien de la presó també s'hi ficaven. Hi havia gent que entrava en penes de 30 anys, dels quals compliria el menos 20, a presons que estaven supersaturades. Presons menjar una vegada cada 3 dies, allí, una sopa de col i de naps,
el pa era raríssim, no n'hi havia pa ni siquiera en València com anar a veure-lo a la presó. No hi havia tabac, allà si agafaven un barret de palla se'l fumaven. Però és que fora també passava això, o sigui, normalment tenies que tindre familiar, si no el mories de fam. Perquè la relació amb l'exili, cap tipus, no... A l'exili, escolta, estem parlant del 39, no hi havia CNT a l'exili. Estaven Bueno, tots clar, en camps sí, de concentració. després de la Segona Guerra Mundial. A l'exili estaven tots en camps de concentració, els francesos van organitzar camps de concentració i van ficar tots. Per sortir tenies que sortir en un batalló de treball. Ho militaritzaven i sorties en un batalló de treball. Vivies en barracons com si fossis un presoner. Allà al 42 van començar a haver coordinacions i comitès a partir del 42-43. Van haver comitès de la CNT, però fins al 44 no es va crear la CNT, el moviment llibertari, que es diu Movimiento Libertario en el Exili, fins al 44. I allà el que es va crear la CNT i el que feia és dir afavorir la gent que estava aquí perseguida i portar-la cap allà. Hi ha gent que feia empreses de transport i portar-la, perquè si el pillaven el fotien a tu i el que portaves. Com va passar a Mares, per exemple, passant-lo a França el van descobrir quan va arribar a Barcelona, perquè havia quedat en un altre que també tenia que anar i a través de l'altre el van pillar a ell i el van fusilar abans que pillissin i tot. A més, damunt en la exageració, diguem, de passejar-lo, aquest el van passejar per Torrent, perquè era de Torrent, i la gent insultant-li i llançant-li pedres i tot això, i aquell ja mig ensanguinolat i tal, el van tornar a la Garjola. En la Garjola, la setmana següent el van condenar a mort i ja la va prendre pel sac. Més o menys la situació a la presó era horrorosa en aquell moment, estaven supersaturats i, bueno, es van crear, evidentment dintre la presó funcionaven, la CNT estava organitzada, els comunistes estaven organitzats, els altres tenien servei de premsa, es copiaven a mà notícies, jo què sé, tenien de tot, tenien escoles clandestines, que com funciona l'escola dintre la presó, es coneixien, parlaven, anaven d'aquí cap allà, controlaven tot, i sí, em va ensenyar un llibre d'esquitxalar. Agafaven la Divina Comèdia d'antes i se la copiaven, i després la gent se la llegia amagada, escrita a mà. Això hem fet molts llibres d'aquestos de presons, que avui en dia seran nova de col·leccionistes. Jo, el llibre aquest que he publicat, La Cuna de Ferro, és la vida de Pellicer, però en realitat és la Cuna de Ferro i l'anarquisme valencià, totes les seves vicissituds. El que passa que Pellicer és un personatge central, està a totes les mogudes. Això ho ha centrat sempre per veure, perquè a mi la història la fa la gent, no la fan les forces socials abstractes i anònimes, la fan individus concrets amb nom. Això ens separaria bastant dels marxistes, sobretot dels leninistes. No la fan els aparells, ni els partits ni les organitzacions, la fan la gent, que són responsables d'aquestes coses. Això procura... Ho dic perquè això és una crítica que hem fet ahir sèria del bàndol leninista, de dir, tu és que crees mitos o crees... aquest crea heroi. Sí que és veritat que va ser un heroi, és un heroi anarquista i per això el reivindico. La seva vida és molt exemplar i és un personatge irrepetible. De fet, avui en dia no es podria repetir perquè avui en dia no estem en aquella època. D'això he parlat d'ell i he parlat també d'aquell catalanista que es va passar a l'extrem, el Valius, que es va passar del catalanisme insurreccionalista de l'estat català, es va passar a la fai més extrema i va fundar l'agrupació Amics de Durruti. En aquest també li vaig dedicar un llibre estudiant, no pas ell, jo estudiava la columna Durruti i l'agrupació, clar, ell era el fundador i el creador, i sí que em feia gràcia aquesta evolució del catalanisme insurreccional fins a l'anarquisme, que no és tan il·lògica, Ell, com que era més insurreccionalista que altra cosa, va trobar en les estructures anarquistes més facilitats i fins i tot més catalanisme que els propis, diguem, nivells burgesos o petit burgesos, diguéssim, que eren els que reivindicaven aquesta bandera. Si voleu fer bé. Ja acabo, ja vaig a parlar. Si voleu preguntar alguna altra cosa. Castelló
I les etiquetes de Castelló? Castelló era, i crec que són. Doncs, en Castelló és que el que passa a Castelló és pagès, és camperol, i terratiner, i pobre. Aleshores, si vas a Villarreal quan tocava dient a la tarda i la gent les hores la gent i encara ho fa algú en Villarreal, per exemple, i gent molt creient. També dius, bueno, tots, doncs no, n'hi ha pobles que no, que eren més rojos, com Vinaròs, com Benicarló, però la majoria eren pobles dominats per estructures pageses, per cures, controlaven tota l'educació. Els lluïsos, els jesuïtes, els altres, de 5 o 6 classes de convents. En Castelló igual, tenies molts convents. Apenas anaves a un poble, un convent, en Segor, en Mora, Rubielos. Arribaves allà i allà havien vist cures tota la vida. Clar, allà era difícil trencar tot això, perquè, clar, evidentment, si tu el donaves a conèixer en un poble, que allí no hi ha pobles grans, pobles petits, el donaves a conèixer, aleshores anava per tu, t'expulsaven del poble, el tancaven a la presó, perquè la policia les cures ho controlaven tot, els bisbes, tenien sindicats, tenien cooperatives. Molts sindicats es van fer perquè els obrers van fer els amos de les propietats dels sindicats grocs. Ja salesians, els maristes, tot això tenien allí sindicats, escoles, de tot. I clar, tot això controlaven bastant. I a València no? També, però no tant. València és una ciutat gran i era una ciutat de 200.000 persones, 300.000 persones, una ciutat bastant gran. Home, una ciutat pagesa, ho era, i tenien costums, no és una ciutat, és una ciutat comercial, igual que Castelló, igual que Alacant, eren ciutats comercials, no eren ciutats industrials. La indústria era, sobretot, al voltant del comerç. El comerç era exportació de vins, sobretot. Vins, arròs, cebes, taronja, però no tanta com en després. La família Pellicer eren exportadors de grans i exportadors de vins. De fet, la marca existeix encara, el Castillo de Líria. Jo me la compré per això. Encara que ja no pertany a la seva família. Mira. Castillo és un vi blanc horrorós, és vi blanc que costa €1 la... Oye, mira, Castillo Viejo, no, Monteviejo, así. Monteviejo, peor, Castillo Líria. Però clar, era la família Pellicer i això, diguéssim, nostàlgia dels orígens. Castillo Líria existeix. Diguéssim que la família es va quedar una petita propietat que fan vi de marca, però la marca se la va comprar una empresa i tot això, i existeix, és vi barat. Tenien parres, això, gent del negoci de vins. Tenien en el Grau un magatzem de vins. Es van arruïnar per això, perquè no es van pagar, van fer exportacions i no es van pagar uns quants envios i es van quedar en la ruïna. De fet, Pellicer, quan es posava a treballar, Pellicer treballava d'escrivent. I, bueno, de tot, el que podia. De fet, quan tenia... Era un personatge que no tenia normalment més pobre que un obrer, perquè ell ho donava tot, era comitè de presos, menys el que tenia posat, tota la roba que tenia, la donava. S'ha anècdotes d'ell d'haver-li comprat, aquesta no tens jaqueta, li compro una jaqueta i en aquell moment ve un tio a parlar en el comitè de presos i se la treu i la posa. Acabava de sortir de la presó, jo no puc portar una jaqueta, és aquest, qui mereix portar-la? Una mica així. Bueno, Podem fer un cop d'ull al... Què? Podem fer un cop d'ull? Sí, si vols, fotre una mirada. Jo no em ve, això és virus, aneu al local o aneu a la Rosa Fort, a una llibreria aquestes que es venen, bueno, la mostra, en vendran, suposo. Bueno, doncs jo aprofito i us recordo les següents xerrades i activitats de les jornades.
que serà